Aquest poema de tot l'any és una endevinalla. Ningú no sap de quin any és i si algú ho sap s'ho calla. És d'aquest any? De l'any passat? De l'any vinent al volta? És un dia digne i assenyat? O d'un any poca solta? Pot ser no cal saber-ne res, o no saber-ne massa, i vigilar on cau el pes quan fem alguna passa. Perquè del temps el que se'n sap és que no té mesura, i que jugar-hi és com jugar amb una criatura, que tant si plora com si riu, segur que no ens enganya, i que per més que fem el viu, al capdavall ens guanya. Aquest poema de tot l'any és un poema lliure. Si ens el prenem amb prou afany, ens pot ajudar a viure.